Quan falten només 3 dies per a l'entrega del premi més prestigiós per a un periodista, el Pulitzer, el nostre protagonista és el senyor Sebastià Bruguera. Sí, Sebastià Bruguera, al que dedicarem bona part del nostre programa durant aquesta setmana. Quan són 2:15 del matí, dediquem l'espai següent a repassar el que ja és notícia de l'any, l'entrega del Pulitzer al periodista més important del nostre país, Sebastià Bruguera, l'home que sotragà el món amb el seu esfereïdor reportatge del conflicte ruandès. Doncs sí, avui és el gran dia. Connectem amb la nostra companya a les portes del recinte on aquest vespre es farà entrega del premi més valuós per a un periodista. Bon dia, Montse. Quin ambient es viu en aquest moment per aquí? Doncs l'ambient està tranquil, Jordi. Pensa que encara queden ben bé 8 hores per a que es faci l'entrega del premi. I ens informen els companys del temps que durant el dia d'avui viurem un fenomen meteorològic excepcional. Un banc de boira d'una dimensió mai vista penetrarà en el Principat. Les autoritats demanen extremar les precaucions. Comencem parlant de l'home del dia. Sebastià Bruguera, nascut el 1964 a Barcelona, fill d'una família arrelada en el sector editorial. Estudià periodisme i de ben jove fou reporter de guerra en conflictes d'arreu del món, Balcans, Àfrica, Orient Mitjà, tot col·laborant amb les agències de notícies més importants del món. És precisament pel seu reportatge sobre el conflicte ruandès, un document de referència, que ara se li entrega el premi més important per a un periodista, el Premi Pulitzer. És professor de fotoperiodisme a la UAB des del 2002. Des de 2005 és el director del diari L'Independent, en el que ha col·laborat des del seu primer exemplar quan escrivia la seva columna setmanal. Crític, infatigable, la seva afilada ploma ha carregat contra tot allò que ell considerava injust. Realista i pragmàtic, el nostre home no ha dubtat en destapar aquelles històries que parlaven de fenòmens paranormals, esotèrics o màgics. Per ell només són formes d'engany i formes de poder cap al més dèbil. Això el va portar a estudiar els suposats fenòmens de teletransportació, recollint testimonis, proves a la intenció de desmuntar-los i demostrar-los com una farsa. El senyor Bruguera ha estat contundent. Cap d'aquests fenòmens té base científica i no són res més que enganys. Aquesta trajectòria professional ha fet del senyor Bruguera l'home més influent dels nostres temps. Espera, Ruben.